És la més important de les campanyes que el Banc d'Aliments coordina anualment. Divendres i dissabte passats, a les portes de les principals superfícies comercials es trobaven els seus voluntaris per a repartir les borses amb les quals qualsevol ciutadà podia col·laborar aportant aliments. Una campanya que enguany tenia xifres rècord, tant de punts de replegada com de voluntaris. L'objectiu era poder igualar les bones xifres de la campanya de l'any passat. A nivell nacional participem de 1.000 i pico centros, en València estem en 174, en València participen 2.018 voluntaris, a nivell nacional hi ha 110.000 voluntaris, vull dir que és una campanya molt important, volem veure si podem arribar als 20 milions de quilos com l'any passat, i en València ens agradaria veure si podrem alcançar la xifra també de l'any passat, i afirmaria que van ser 1.237.000 quilos. Baix el lema "La fam continua ahí, sense aliments no hi ha vida", esta campanya és d'una importància vital per al Banc d'Aliments. De totes les que s'organitzen durant l'any, és la que té un impacte social més gran. Amb els aliments arreplegats, s'ompliran les prestatgeries dels magatzems del Banc d'Aliments per atendre a tots aquells que sol·liciten l'ajuda. És la campanya més important. L'any passat farem quasi 7 milions de quilos, enguany ens anem a superar, i la veritat és que entre el que donen les empreses, el que ens ve de la Comunitat Europea, que ens venen part importants, i després aquestes col·lectes fan possible que tota la gent del poble, això és testiga i ho veu, que puguem atendre a aquestes mils i mils de famílies que cada dia se desplacen a la Pobla de Bona, o a València o a Oliva, que tenim ja 3 centres, i on puguem tindre aquesta porta oberta a l'Esperança i atendre a tantes mil de famílies com atenem des del projecte ubicat en Pobla, com és el Banc d'Aliments. Tots els que s'acostaren a fer compres el passat cap de setmana tingueren l'oportunitat de participar en la col·lecta. S'aportaren aliments de tots els tipus, especialment paquets d'arròs, pasta, llet, oli, galetes o posts de tomata. També molts van aportar productes alimentaris per als més menuts, productes més cars, però a la mateixa vegada igual de necessaris. Uns aliments que es repartiran als centres del Banc d'Aliments de la província de València entre les quasi 400.000 famílies valencianes que actualment necessiten ajuda. Cada dia venen 10, 12, 15 persones a donar-se d'alta. Què està passant? Pues que sí que és de veres que la gent ha trobat treball. N'hi ha molta gent que n'hi ha trobat treball, per descomptat. Han baixat les xifres del paro, a Déu gràcies, però també estaran d'acord amb la gent que avui els sueldos són irrisoris. Antes la gent era 1.000 eurista i avui són 600 euristes. Claro, una família que tinga 2 xiquets, i jo anime a tota la gent que m'escolta a que no tinguin vergonya de vindre al Banc d'Aliments, que això és un honor avui el poder compartir, diguem, tot això que em dona la gent, tant els que venen com els que fem el treball, no? Entonces, què passa? Que moltes famílies se troben en 600 o 700 euros. Si tenen que pagar préstamo hipotecari, si tenen que dur els xiquets al col·legi, no tenen prou per viure i tenen que recurrir a aquestes entitats que estem fetes per això. Més de 2.000 voluntaris a més de 1.700 punts de recollida d'aliments per ajudar a fer que la vida de milers de persones siga més fàcil els pròxims mesos.